Filòloga catalana, crec que ha arribat el moment de fer-vos una classe de català de pagès com Déu mana. Estigueu molt atents a tot el que us diré a partir d'ara. Tindreu molts dubtes de si sigui o no. No tingueu por. Confieu en mi. Un cop hàgiu après el català de pagès, ja no hi haurà marxa enrere. Mai més tornareu a parlar el català com abans. Bé, anem a començar. El primer que haureu de fer per parlar un bon català de pagès és menjar una bona botifarra ben untada d'all i oli per tal d'afavorir la vibració de les cordes vocals. Jo ja me n'he cardat dues per esmorzar, així que ja tinc les cordes ben tibades. Tot seguit, us heu de col·locar una barretina com la que porto jo al cap per tal d'aconseguir una bona acústica cranial. La meva està feta de llana de xai alimentat d'usar d'ecològica. Té molt bona acústica. El català de pagès és més o menys com l'andalús. Retalla tot allò que és innecessari i utilitza obsessivament elements redundants com el pas, el poca o el cardà. Us posaré un exemple molt fàcil. Imagineu-vos que esteu en un bar prenent un cafè i us acosta una noia molt simpàtica i us pregunta si us voleu afiliar al PP. Un barceloní li diria: "No m'interessa", amb la boca ben oberta. En canvi, un parlant de català de pagès li diria: "Poc m'interessa pas, car del camp d'aquí, Bordegassa. No tinc pas ganes de parlar amb tu." Veieu les petites diferències entre el català de pagès i el barceloní? Bé, ara us passaré un vídeo que us he preparat perquè us estudieu pel proper dia. Pareu molta atenció i preneu nota de tot. Fins ara.